està dibuixant una emoció. Saps quina és, Àlex? Val. Doncs explica'ns una cosa que et faci sentir així. Quan venen els Reis. Quina emoció et sembla, Taissa, que ha dibuixat? La contenta. A veure, mirem-ho. Sí! Molt bé! A les classes d'educació emocional el que pretenem és que els nens aprenguin a identificar les seves emocions, tant amb ells com amb els altres nens de la classe, i les sàpiguen expressar. Jo me sento molt enfadat quan algú em fa una cosa que jo no vull. Jo tinc por quan a vegades surto amb el papa de nit a tirar la brossa. Quina cara fas quan estàs tan enfadat? Noi, sí. De sorpresa. Sàpiguen explicar com se senten els altres nens de la classe, els seus companys i com els poden ajudar. Trist. Per què et sents trist avui? Perquè portava molta estona aixecat el dit per dir un mal somni i no em deien a mi. Què podríem fer perquè en Martí se sentís millor? Donar-li un abraç.